la iniciativa y bueno, todo lo que se puede aportar es poco, ¿no? Ens vam adonar que estem en un moment d'emergència social, que ens hem passat molts anys delegant la política, deixant que altres facin la política institucional per nosaltres i que ha arribat el moment de corresponsabilitzar-nos, que ha arribat el moment també d'anar a les institucions per transformar-las, que es una ordenanza donde vemos que muchos de los vecinos todo el rato son presuntamente culpables de algo en lugar de ser ciudadanos de pleno derecho. Més alumnes per aula, menys beques menjador, menys beques de transport, menys beques per llibres, escoles bressol que ja no són gratuïtes, que s'han privatitzat, que s'han de pagar, augment de les taxes a la formació professional, augment de les taxes a la universitat. A més, tenim aquí la segona qüestió, que és la LEC. La LEC és la llei catalana. La llei catalana va fer una cosa molt negativa, i és que va consolidar la doble xarxa educativa. Això vol dir els concerts educatius. I també la possibilitat d'externalitzar les escoles bressol. Bienvenidas al Raval de la Filmoteca, al Raval del Magba, al Raval de la Rambla y de las Terrazas, al Raval de Botero. Mis ojos ven el otro Raval, el Raval de la gentrificación, el Raval del apartheid sanitario, el Raval de las redadas y del racismo, donde todos los días se criminaliza al inmigrante. Se le hace responsable de la crisis económica y de todos los males de este país, como si no fuera cosa de la corrupción, de la mentira, de la avaricia, de la estafa de políticos y banqueros, de los de arriba que son familia. Nos llena de orgullo poder decir que somos trabajadoras del sexo, somos prostitutas y ante todo somos putas indignadas, que nos impone que debemos trabajar. La diferencia es que cuando trabajamos con la cabeza somos intelectuales, cuando lo hacemos con nuestro cuerpo somos obreros, pero cuando empezamos a trabajar con nuestra sexualidad nos cometemos en criminales y entra de lleno la ética y la moral, esa que castiga cada día. Lo que se buscaba con esa ordenanza municipal era la regeneración del barrio, pero no a nivel de vecinos para que pudieran tener mejores viviendas o mejores sitios donde vivir. Simplemente lo que hicieron fue vender el trozo que queda de Barcelona Libre para que los lobbies económicos pudieran hacer de ello lo que quieren. Me parece una buena oportunidad para sensibilizar a la población sobre temas como el de Ciutat Morta, como el de Juan Andrés Benítez, como las presas anarquistas, como tantos casos que vivimos en esta ciudad que son aplastados jurídicamente y políticamente. Quiero hablaros como amigo, porque a pesar de que se inició una acusación popular, como todos sabéis, a través de la campaña Justicia Juan Andrés, que hace que mi voz aquí hoy no sea importante, sino más bien todas las voces que componen esta campaña, hoy no vengo representando a esta campaña ni a nadie, sino solo como un vecino más, de tantos que luchan y lucháis por los derechos humanos. Quiero darle voz a este vecino que ya no tiene, porque se la quitaron dentro de este sucio juego de sustitución de las clases obreras por medias altas de este barrio, para perpetuar una visión del mundo ética y estética, donde los pobres no caben, y para perpetuar esa suerte de privilegios económicos que conllevan los procesos de gentrificación, tanto legales como ilegales. Estem aquí perquè volem guanyar, a part d'un Raval en memòria, volem guanyar un Raval sense violència. Algo tan bàsic, tan de sentit comú, tan mínim, en ple segle XXI, està reivindicant barris sense violència. Sense la violència immobiliària, que ha fet fora milers de veïns i veïnes amb les pràctiques més horribles, no només pujant els preus, sinó amb pràctiques de moving, de talls de subministres, de deixar abandonar els edificis perquè els veïns i les veïnes marxessin i poguessin pujar els preus i vinguessin gent rica, o vinguessin turistes, o vinguessin inversors. Evidentment volem guanyar també un Raval sense violència policial. I malauradament avui ja hem sentit testimonis duríssims de què estem parlant quan parlem de violència policial. I volem acabar amb aquesta violència policial. I volem, d'una maleïda vegada, que algú de l'Ajuntament de Barcelona, que algun càrrec electe reconegui l'obvietat, que és que hi ha un problema policial a Ciutat Vella. Hi ha una policia que està fora de control democràtic. I volem una policia que estigui per la seguretat de veritat,
que respecti els drets humans més que ningú, perquè si no, no poden tenir el monopoli de la força. Si no són els primers en respectar els drets humans i en fer net quan troben casos de corrupció, si no són els primers, no podran demanar després que se'ls respecti. Podríem dir que volem acabar amb la violència, que també em sembla de justícia recordar que va amenaçar de mort a Itziar González, l'única regidora d'aquest districte que es va enfrontar a la corrupció i a la màfia, i per enfrontar-s'hi de veritat i per fer el que hauria de fer qualsevol càrrec electe, que és escoltar els veïns i a les veïnes i fer front als problemes reals del dia a dia, la van amenaçar de mort, li van fer la vida impossible i va haver de dimitir. Volem que la Itziar pugui tornar i volem acabar amb la por de la Itziar. Jo ara acabo d'arribar de Grècia i vaig tornar ahir, un viatge ràpid, i també hi havia allà molta esperança. Estem en un procés que afortunadament no és aïllat, no? Hi ha un despertar ciutadà, s'ha comentat abans, hi ha un procés d'empoderament, hi ha una repolitització després d'anys de consumisme, d'individualisme, de despolitització. Qui té avui el poder, ho hem de dir, ens ha declarat la guerra i els hi és igual la vida de la gent, i per això ens hem hagut d'organitzar per fer-los fora. I per això diem avui que cal guanyar Barcelona i per això avui anem a unes eleccions, per fer-los fora. El que ja estem fent i el que volem fer encara més és reconstruir el que ells destrueixen. I cada cop que ens diguin antisistema i cada cop que vulguin insistir en les nostres diferències i que vulguin dividir-nos, recordem lo nerviosos que s'estan posant perquè estan veient que ens estem ajuntant. I només junts i juntes els podrem guanyar. Moltes gràcies. A mi em va interessar molt el moviment de reconeixement, perquè és un moviment que ve de la base dels moviments socials de Barcelona. I també especialment perquè la persona que d'alguna forma representa d'una manera més clara és una dona. Ja estem patint el model marca Barcelona, que és absolutament insostenible i en contra de les persones que vivim aquí. El barri gòtic, un barri on hi ha cada vegada menys veïns. Bé, el barri m'agrada poder, bueno, el turisme, però si es controla. Y establecer protocolos para que la transparencia sea algo que sea el eje fundamental de los cuerpos de seguridad. Bueno, aquesta és la Barcelona que tenim avui, però sens dubte la podem recuperar i en això estem. Muchas gracias a todos.